procés de recuperació del valencià s'han vingut moments difícils, però també altres que podria qualificar de chistosos. En una ocasió, una persona coneguda, vaig utilitzar, no recordo quin context, però vaig utilitzar la paraula arracades i ell me va dir en seguida: això és català, una expressió que afortunadament cada vegada ho sentim menys. Però jo li vaig dir que s'utilitzava habitualment, sobretot en el Montfaller, a la que aquesta persona també estava vinculada. Se va estranyar molt i jo el que vaig fer és tararejar-li les frases de l'himne de l'exposició. Penche les arracades de les arcades de les palmeres. Se va estranyar moltíssim, però teníeu que haver vist la seva cara. Era tot un poema.